Per explicar què és TEDx hem d'explicar què és TED primer, perquè una cosa surt de l'altra. TED són aquestes conferències que són molt conegudes i molt renombrades arreu del món i que de fet es fan des de fa gairebé 30 anys als Estats Units. Són les TED, que qui més n'ha vist alguna. Aquí van premis Nobel, persones molt destacades de pràcticament qualsevol àmbit, etc. El que fa TED fa uns anys és obrir, diguem-ne, la llicència i permet fer esdeveniments locals organitzats de forma independent sota una llicència TED. Bé, l'estil TED és aquestes conferències que tenen unes característiques determinades on el que s'intenta és difondre idees que valen la pena. Idees de qualsevol àmbit. Els TEDs i els TEDx tenen un fil conductor, un tema, doncs la temàtica que l'organització vulgui treballar en cada edició. I sota aquest tema es busquen diferents disciplines i, per tant, diferents conferenciants que puguin desenvolupar-lo cap a un sentit determinat, cap al que sigui. Són unes conferències que han de durar màxim de 8 minuts i típicament el que veiem és un escenari on surt un speaker, un conferenciant, que d'una forma bastant elaborada presenta una idea durant una sèrie de minuts que, com dic, màxim són 18. No? Aleshores, aquesta cosa també tan pròpia dels nostres temps, com és condensar la informació en poc temps i en una sola idea, és un quelcom que funciona, és un format que està funcionant. I no tenim en general preparació, no tenim habilitats ni per parlar en públic, ni tan sols de com estructurar el missatge, com endreçar-lo, i el que sí hem notat és que, com a mínim a nosaltres com a organització, si ens dirigeixen empreses per dir, com puc fer jo per tenir aquest estil TED? Que no sé si existeix l'estil TED, però sí que és cert que hi ha unes pautes, diguem-ne, de preparació de les xerrades que les fan atractives perquè sabem que funciona. Tothom és anar a un TEDx i viure l'experiència. Per què passen coses al voltant de les xerrades? Primer de tot que tenim un tema que és un fil conductor, que és el que fa reflexionar, i quan marxes cap a casa, doncs marxes amb una inspiració, amb una idea, amb una cosa que t'ha canviat una forma de pensar, o ganes de fer una cosa que no feies, el que sigui, perquè hi ha un tema que va per sobre de la xerrada. I a més d'això, tots intentem que hi hagi una experiència del participant al voltant de les xerrades no només satisfactòria, sinó això, inspiradora.